trobat al carrer aquest petit gosset abandonat. Això que m'acaba passant, ara que ho penso, em fa recordar molt a un llibre que m'acabo de llegir. Es diu Què dius que què? Aquest llibre va sobre un nen que té un germà i una germana gran i el seu germà va tirar les escombraires. Es deixa el mòbil a casa i no torna. El seu pare el va corrents a buscar. També es deixa el mòbil. Quina casualitat. I després de bastant de temps, mitja horeta, arriben amb un gosset. Un gosset com aquest però negre, que es diu Tarzan. Aquest gosset no saben si és màgic o alguna cosa, però des que va arribar a casa passen coses estranyes. No saben si és aquest gos o és pura casualitat. Així per dir-ho. I aquest llibre el recomano molt perquè té només 106 pàgines i és a partir de 10 anys, és fàcil de llegir, a cada capítol té una il·lustració i l'autor és Albert Güell i Joanola i il·lustracions de Mercè López. M'agrada perquè t'ensenya que la màgia pot existir a un rellotge, un llibre, un gos, un gat, una pilota, el que sigui pot existir. I això m'ha fet reflexionar bastant. El màgic, el Tarzan, és màgic, segons el nen. Però tothom, el seu germà sobretot, que és el Pau, no el creu perquè no. I així és l'argument del llibre, no tot, perquè si no us faig spoiler, i espero que si us ho llegiu, que us agradi, i ja sabeu, llegiu-lo!